L'altra cara, amb la col·laboració de Grup Soler. Vicenç Villatoro, què tal, com estem? Molt bé. Moltes gràcies per atendre'ns, per explicar-nos aquest un home que se'n va a la història del seu avi que marxa d'Andalusia per venir a Catalunya. Estem parlant dels anys 50. L'any 50. Una persona amb 60 anys ens relata, més que el que va viure aquí, també tot el que el va fer marxar d'allà. Ara en parlarem, però quina pregunta es va fer vostè per començar a escriure aquest llibre? Quines incògnites tenia? Moltes, Jo crec que els llibres de literatura, en altres gèneres és una altra cosa. Els llibres els projectes literaris els posen en marxa preguntes. Són preguntes de tipus personal, de tipus col·lectiu i de tipus literari. De tipus personal, per què se'n va anar el meu avi? I per aquestes estones jo tindria també unes ganes d'anar-me o no de quedar-me i tinc dubtes sobre això. De tipus general, perquè la gent se'n va del lloc on ha nascut. Perquè tenia la sensació que la resposta immediata, l'automàtica, dir no, perquè allà no hi ha feina i aquí sí. Ocupa el 90% dels casos, el 99% de cada cas, però no tot, i per tant que hi ha més coses. Però és que també un projecte literari té preguntes literàries. Què és una novel·la? Una novel·la és una mentida o pots fer una novel·la amb una veritat? La novel·la, el que marca el gènere és la ficció o és una manera determinada de narrar? Bé, de tot això junt, després explicaré la història del meu avi. Parlem d'immigració. Aquí hem viscut ara mateix a Catalunya, en els últims 10-15 anys, molts moviments migratoris. A vegades hem banalitzat la paraula migració o immigració, perquè quan un parla amb persones que han hagut de deixar-ho tot, no és gens fàcil. Si ells haguessin pogut escollir, s'haguessin quedat al seu lloc d'origen. Sí o no, La majoria. Vull dir que hi participen moltes coses. Gairebé sempre darrere d'una migració hi ha un drama, però no sempre, a vegades hi ha una esperança, hi ha una curiositat. Jo crec que en la migració hi participen coses de caràcter molt divers, que en un cert sentit emigrar és voler tornar a néixer. I és que sobretot quan vens de mons molt tancats, de mons en els que tens la sensació que quan vas néixer et van sortejar i que ja et van marcar o et van determinar la vida fins al final, dius, ostres, jo voldria anar a un lloc on em tornessin a sortejar, a veure si me'n toca un altre. Per tant, hi ha factors de somni, hi ha factors d'esperança, però evidentment, en aquest cas, en les emigracions, una bona part de les emigracions actuals, i en l'emigració d'Andalusia cap a Catalunya, o cap a Madrid, però fonamentalment a Catalunya, en els anys 50, el que hi ha darrere és un drama, que és el drama de la pobresa, és el drama, però sobretot, crec jo, el drama de la guerra i de tots els seus impactes, que no són només econòmics, o que no són ni tan sols sobretot econòmics, que són també d'estat d'ànim, que són també de situació de la gent, que són també de ruptura de l'horitzó, de trencament del futur. Veiem un avi que en una època convulsa en la que estaves en una banda o estaves en l'altra, potser el seu problema va ser estar al mig. Sí, al mig sense equidistar. Jo crec que en la situació catalana de tota la vida, l'actual i la de fa 50 anys, ja la de fa 50 anys, el ventall social és molt més ampli. Hi ha gent molt rica, gent molt pobra, però hi ha molta gent al mig, hi ha moltes capes mitges. En un poble d'Andalusia, l'any 1930, al mig n'hi havia molt pocs. Hi havia propietaris, hi havia jornalers i al mig hi havia el que aquí anomenem la petita burgesia, la menestralia, el que és el sastre, el que és el botiguer, i aquests eren molt pocs. I eren molt sovint persones molt compromeses amb ideals republicans, amb ideals reformistes, amb ideals no revolucionaris, que no eren ben bé catòlics, però tampoc cremaven esglésies. Jo crec que en el seu cas, per exemple, hi havia una certa tradició maçònica a la família. I aquests, esclar, el blanc i negre de la guerra els incomoda molt, tot i que no són equidistants. És gent que es compromet amb la república. Però quan la república allà és fonamentalment la revolució anarquista, tampoc és ben bé... S'hi posen, i juguen, però tampoc és ben bé el seu. 2 anys patint per una pena de mort. Sí, això és curiós, perquè quan vaig començar a escriure el llibre sabia molt poques coses, perquè les famílies n'expliquen coses, però
te n'has imaginat, no? I és que les pel·lícules, un judici, un consell de guerra, és un lloc on hi ha un advocat defensor, un fiscal, un tribunal, però s'acaba fent aixecar en l'acusat i dir, el condemnem a tal cosa. No anava així. És a dir, els acusats no coneixien la seva pena, no els hi llegien la sentència. Se'n tornaven a la seva cel·la i no sabien a què els havia condemnat. El meu avi el condemnen a mort i el condemnen amb un consell de guerra amb 14 més. I va veient, però això sí que ho veu, i si no ho veu li expliquen, que quan han passat 3 mesos, dels 14 només en queden 2. Tots els altres els han afusellat. Per tant, té sospites raonables que l'han condemnat a mort, com és veritat. Però als 2 mesos arriba, diguem-ne, això, la condemna s'aixeca i és substituïda per una cadena perpètua. Però ell tampoc ho sap. I es passa 2 anys fins que estan a la presó de Burgos, el canvien de la cel·la dels presos condemnats a mort a la cel·la de tots els altres presos, intuint que està condemnat a mort i, per tant, imaginant cada dia que el fusellaran aquell dia. Imaginant-ho amb un cert fonament, no d'una manera això, més o menys atzerosa. I, per tant, per mi és un dels patiments que el destrueix com a persona. Es pot matar, però que estiguis 2 anys... El neguit del dia a dia i tot aquest patiment. Jo crec que és molt bèstia, per ell i per la família, per la gent que més o menys pot saber alguna cosa, mai saber-les totes. A nivell d'immigració també va ser un cas curiós, si em permet aquesta expressió, el fet que ell vingués a Terrassa. No va venir a Terrassa perquè sí, sinó per la industrialització que ja hi havia en aquella època en una ciutat com era aquesta. Sí, hi ha un component d'atzar, és a dir, el llibre és fonamentalment un home que se'n va, no un home que ve, i per tant la seva perspectiva és més andalusa. Llavors podia haver anat a qualsevol lloc, molts van anar a Còrdova ciutat, és a dir, després de la guerra hi ha una emigració rural-urbana, diguem-ne, del món rural al món urbà, n'hi ha poca a Madrid i n'hi ha molta a Catalunya. Per què? Home, perquè hi ha feina, perquè hi ha indústria, perquè hi ha... Però jo crec que en el seu cas van actuar 3 coses, 2 de canceroses i una que és pura hipòtesi meva i que si vingués el meu avi em diria anda allà, però no hi és, per tant no m'ho dirà. Primera, el que passa sempre, passa amb la migració d'ara, els d'un poble van allà on hi ha un altre del seu poble, que és el primer que ha arribat, que els truca... Diu que la cosa pot anar mig bé... Sí, i que segons com els hi relloga una habitació, els hi fa una gestió per no sé què... I per tant hi havia una gent de Castro que ja havia arribat a Terrassa. Segon és que, com ells eren família de sastres i de venedors de teixits, tenien referències. Diu, escolta, picarem a la porta d'Aimeric Amat i Jové o de, jo què sé, de Sala i Badrines, del que sigui, de Torredemern, de les empreses de Terrassa que ja coneixien i de les que tenien una adreça i un nom. I el tercer factor, que no és Terrassa, llavors és Catalunya, però i aquest és el que el meu avi diria anda allà, és que, diguem-ne, el meu avi, com altra gent molt gran, se'n va del poble perquè el poble està marcat. I està marcat com un derrotat, com un vençut. Los rojos, no? Este es hijo de rojo, no? Li deien a un pare quan no anava a l'escola perquè no hi anava. On s'amaga un vençut? Entremig dels vençuts. On s'amaga una cosa, entremig de moltes coses com ell, on s'amaga la carta robada de l'Edgar Allan Poe, entre moltes cartes, on l'estigma es dilueix, on hi ha molta altra gent que porta l'estigma. I jo crec que des de la perspectiva d'un andalús dels anys 40 o dels anys 30, Catalunya era l'altra cosa, no? Catalunya era el bastió de la República, era la realitat més pròxima a Europa, la que s'assemblava més als seus ideals. Per tant, jo crec que això també hi devia participar, però això no ho sabré mai, com en general no sabré mai per què se'n va anar, diguem-ne. Puc intuir-ho, puc explicar la història, però saber-ho no ho saps mai. Seria com un començar de nou a un altre lloc, amb una identitat nova? Sí, jo crec que en el seu cas, tenir 60 anys, és que els meus fills tinguin un horitzó nou. És a dir, què és més els fills i els nets, que no sap ni qui seran, però que poden arribar a venir un dia, que tinguin un altre món. No és tant... Jo tinc la sensació que ell als 60 anys, després d'haver passat 4 anys a Burgos, la condemna a mort, la revolució, la guerra, tot, ell ha plegat de viure. I llavors tant li fa aquí com allà.
però pels fills no és igual que El pas el fa pels que han de venir. Jo crec que sí. Pel meu pare, que ja té 20 anys, però que no és el que decideix venir, que el porten. El meu pare és més acomodatici, però el fa fonamentalment per això. I per això, diguem, allò, a la portada, contra la meva opinió, els meus fills i el meu entorn va dir, posa-hi aquesta foto, que és el meu avi i jo. Jo dic, hosti, no, però si el llibre passa fonamentalment a Andalusia, no posem una foto que passa a Terrassa. Diu, no, però el per què se'n va és aquest, és perquè hi haurà nets i per protegir els nets. No? Pels que havíeu de venir, el pas pels que havíeu de venir més tard. Sí, jo crec que sí. Quantes persones s'ha trobat dient-li, perquè és un llibre en el que persones que han tingut una experiència similar, o siguin nets o fills de persones que van venir d'Andalusia o d'altres punts d'Espanya, s'hi poden sentir molt reflectits en molts punts del llibre. Quin és l'input que n'ha tingut, el feedback de persones que es van trobar en una situació com aquesta? Molt, perquè s'hi pot entrar per diverses portes, no? És a dir, el primer input tradicional, per dir-ho així, el que em passa més, ostres, el meu pare també era de gastro, i et trobes gent de gastro per tot arreu, és una cosa extremada. Vaig fer el pregó de la festa major d'un poble del Pirineu abandonat, on només hi anava gent que hi havia viscut. Vaig parlar d'immigració, vaig sortir, he fet un llibre, el meu avi de Castro, i un senyor es posa vermell, jo també soc nascut a Castro. Em passa als llocs més inversemblants i em passa constantment. Però, per exemple, avui, aquest matí l'he reenviat als meus fills. M'ha arribat un mail d'un senyor amb cognom català que hi entra no per la migració, sinó per la biografia del meu pare. Diu, jo soc de l'edat del teu pare i coses que expliques d'ell, va estar malalt, tuberculosi, aquests sanatoris antituberculosos, haver de fer, diguem-ne, una mena de desfilades paramilitars amb fusells de fusta. Tot això que expliques al teu pare m'ha passat a mi, per tant m'ha agradat molt llegir el llibre. No és emigració, és època. Hi ha portes diferents i jo crec que a més hi ha això, la possibilitat d'entrar-hi perquè ho has viscut, o la possibilitat d'entrar-hi perquè no ho has viscut. I com no ho has viscut, t'interessa saber el que van viure els teus pares o els teus avis. Hi ha massa cicatrius encara d'aquella època? N'hi ha moltes, masses és difícil de dir. Clar, diguem-ne, per entendre'ns, la guerra europea, que és més bèstia que la nostra, però la nostra també ho és molt, la guerra europea acaba el 45. Ja està. La guerra d'Espanya, moltes coses, acaba el 75 i ni el 75. Vull dir que hi ha moltes coses que no han estat cicatritzades. És a dir, cicatrius n'hi ha moltes a tot arreu. El que hi ha aquí a vegades és ferides obertes, que és diferent. És a dir, coses que no han cicatritzat prou. I n'hi ha moltes, Per exemple, això, hi ha gent que considera que la seva família afusellada en la repressió no ha tingut el reconeixement que es mereix, i tenen raó, però també passa al revés. És a dir, hi ha gent mal enterrada, gent que està posada en caídos perdidos por España, i per tant allò arxivats com a morts franquistes, que no eren franquistes, que a vegades eren de missa, que eren catalanistes, aquí, catalanistes, diguem-ne que no eren d'esquerra, però que tampoc eren fatxes. No ho tenim ben endreçat, i per tant, tot el que no està ben endreçat, latent, en pulsió, és viu. Com dèiem, part principal de la novel·la és el motiu pel qual se'n va, la història que ell viu allà i menys la història que ell viu a Catalunya. Parlem d'una persona que se'n va per vostè, pel seu pare, per la seva família, pels que han d'acabar venint, perquè les generacions posteriors visquin millor del que van poder viure ells. Estem al 2014, ara ens diuen que això canvia, que la generació del meu pare viurà millor que la meva generació i que jo viuré millor que la generació del meu fill. Com s'explica això en l'època en la que estem? No, a veure, jo crec que el viure millor té, per entendre'ns, té diferents maneres de comptar-ho. Ara en dirien indicadors diferents. Jo crec que ens hem fixat molt, i amb raó, en els indicadors socioeconòmics. La gent per viure millor. Per viure millor vol dir que guanyar més diners, tenir més... Però hi ha altres indicadors. La llibertat és un indicador. Diguem-ne, això, hi ha elements de somni, hi ha elements... Per exemple, la flexibilitat social és un indicador. El no haver de morir en el mateix segment social en el que vas néixer. És a dir, per exemple, la societat britànica és una societat benestant.
però societat molt inflexible. Si tu neixes working class, tens bastantes possibilitats de morir working class. La migració busca la flexibilitat, busca el renaixement. Per tant, aquestes oscil·lacions, és a dir, la teva generació potser viurà pitjor la del teu pare, però no és el mateix grau de decalatge que entre la del teu pare i la del teu avi i del teu avi i el teu besavi. Són decalatges diferents. Aquests decalatges jo crec que són menors al costat d'aquesta, de tenir un horitzó d'això, de llibertat, de respirar, i un horitzó en el que la teva vida te la puguis construir tu. Jo crec que la migració, en bona part, és agafar el volant de la teva vida, no? Escolta, jo aquí em porten, vaig agafar el volant i em portaré jo. I em portaré jo cap on jo vulgui, o cap on jo pugui, o cap allà on jo sigui capaç d'arribar. Jo crec que aquest component del somni, que és un component, curiosament, del somni català, però també, per exemple, és un component històric del somni americà. És a dir, els països que han rebut emigració. Tu què els oferim aquí a la gent que ve de fora? Feina, diners? No. També, horitzó. Què els oferim? Possibilitat de fer-se el seu propi futur, de construir-se el propi futur. Que no hi hagi aquell famós sostre de vidre, Sí. que a vegades hi ha sigut, que als Estats Units, una de les queixes que tenen ara és això, no? Que potser la crisi ha fet que el somni americà, les noves generacions, no se'ls hi pot donar tant aquell somni americà que se'ls donava fa... Però als Estats Units va passar per la Gran Depressió, vull dir que la crisi d'ara és molta crisi, però la Gran Depressió va ser molt bèstia. Vull dir que el sostre en els llocs de sortida no és de vidre, és de pedra picada, Vull dir que això, el sostre de vidre, és el sostre que hi és, però és invisible. No, en allà hi és visible. I quan t'aixeques t'hi fots de cap, Vull dir que podem... El lloc d'arribada no és el paradís. Aquest llibre parla poc de Catalunya, però parla molt, per exemple, de les riuades a Terrassa. Perquè molta gent que va venir de Castro va morir, en alguns casos, setmanes després d'arribar a les riuades de Terrassa. Doncs, ostres, jo me'n vaig d'allà per una vida millor i què trobo? No, res, em moro els 15 dies. Els llocs d'arribada no són millors, o no són perfectes, no són el paradís. Ara, són alguna cosa positiva, Alguna cosa tenen de bo els llocs on la gent vol anar. Algun horitzó donen, alguna esperança donen. Jo crec que això la societat catalana, també quan parlem de l'americana, que tendim a parlar-ne sempre malament, sí, però diguem-ne, les parets es posen perquè la gent no hi vagi, no perquè la gent no se n'en vagi. Vull dir, els llocs on la gent hi vol anar, alguna cosa deuen tenir de bon. Ja per anar acabant, el coneixem com a periodista, el coneixem com a escriptor, però òbviament també el coneixem per la seva vessant vinculada amb la política. Ramon Llull, Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, gairebé a les portes d'aquest 9 de novembre, em permet relacionar-ho amb la política. Hi ha persones que ens diuen que Catalunya vol crear un nou estat i fer les coses ja de base millor de les que les tenim ara. Com s'imagina la cultura en un estat català? A veure, jo el primer de tot, diguem-ne, aquí, aquest país sempre ha tingut una tendència a dir Catalunya serà cristiana o no serà, per dir-ho en termes locals, diguem-ne, o Catalunya serà socialista o no serà. Jo crec que Catalunya, no sé si o serà democràtica o no serà, però a mi només m'interessa si és democràtica. I tota la resta, el que la gent vulgui. És a dir, liberal o intervencionista, socialdemòcrata, el que la gent vulgui, demòcrata, és a dir, que la gent voti. Com serà la cultura? Jo crec, no sé com voldria que fos, però pot ser d'una altra manera. I pot ser d'una altra manera legítimament perquè gent digui diferent. Home, jo crec que, diguem-ne, en un estat propi, aquest estat ha de sentir-se responsable de dues coses diferents, que ara passa però d'una manera més tènue. És responsable de la vida cultural de tots els catalans, per tant, parlin el que parlin, escriguin el que escriguin, regin el que regin o cantin amb el que cantin, i és el responsable màxim de la força de la cultura en llengua catalana al món.
i el català no es parla només a Catalunya, per tant, hi té una responsabilitat sobre el català de Mallorca, sobre el català de València, però també sobre el xicot que ara, perquè no té feina, s'ha anat a Toronto i fa d'enginyer, però a la nit escriu contes en català. O d'un ciutadà de l'estat francès que escriu en català. Jo m'imagino una cultura, diguem-ne, una responsabilitat pública sobre la cultura en aquests dos àmbits, és a dir, sobre el territori per damunt de la llengua i sobre la llengua per damunt del territori. I això li dona unes responsabilitats especials i jo espero que li doni una sensibilitat especial. És a dir, jo, diguem-ne, quan voti en el nou estat, votaré perquè es faci així. Si un altre vota per una altra cosa i són més, doncs el que diguin els que són més. Vicenç Villatoro, un home que se'n va, avui ens presentava aquesta novel·la que parla del seu avi, que parla d'immigració i que parla d'una època gens fàcil, no només del nostre país, sinó també de la resta de l'estat espanyol, i que, com dèiem al principi, diferents persones s'hi poden sentir reflectides i, si més no, coneixeran una història també dels nostres avantpassats. Moltes gràcies avui per atendre'ns. Moltes gràcies. L'altra cara, amb la col·laboració de Grup Soler.